Ya son 25 les exposicions fotogràfiques sobre lactància materna que el grup Nodrissa ha mostrat als visitants del Departament de la Marina Alta. Des de fa més de 25 anys, el concurs fotogràfic que convoca aquesta organització té una finalitat. En la intenció de promocionar la lactància materna, de donar un missatge educatiu i també de ser un espí de la nostra societat, no? De reflexar tot allò que les dones avui dia són capaços de fer mentre s'alleten els seus fills i filles. El grup d'infermeres del moment buscava el confort per a les dones lactants, però també formar-se contínuament en aquesta àrea. La lactància materna és un procés biocultural, té una part biològica, però també té una part de cultura. Per tant, una dona té que trobar un ambient que la rodeixi i que siga favorable a la lactància materna. Per tant, el concurs es va marcar dins de, diguem, un llançament de la lactància en la nostra àrea, tant en quant a formació nostra com a professionals sanitaris, com a una manera de promoció, pues, utilitzant les mateixes eines que utilitzen, pues, qualsevol empresa per a promocionar el seu producte. El jurat està conformat per professionals de la fotografia, disseny, publicitat, personal sanitari, una mare i un representant del grup Nodrissa. Per això, la valoració és molt completa. Es valora tot allò, des de el que apareix en la fotografia, que moltes vegades és molt important, fins a, pues, la llum, l'enquadre i tot allò que pot valorar més un fotògraf. Per tant, els fotògrafs aprenen molt de lactància i nosaltres aprenem molt de fotografia. La guanyadora en este cas va ser una mare, és una fotografia feta a casa amb tota la naturalitat del món, d'una mare alletant a un bebè recent nascut, però també abraçant i donant suport, pues, a un altre xiquet d'uns 2 anyets. Són molts anys de fotografies, distants, d'art i de cultura. Un concurs que conta la història d'una societat i com ha canviat des de fa un quart de segle. Les fotografies reflexen que la nostra societat ha canviat. Per exemple, en les primeres edicions, allà per l'any 97-98, les fotografies, la majoria, estaven fetes en casa. Tota la infermeria valora aquesta iniciativa del grup Nodrissa mitjançant el Premi del CECOVA i del Col·legi d'Infermeria d'Alacant. En esta edició va ser el Premi de Lactància Materna Prolongada. És un premi molt important perquè significa donar-li un premi a una fotografia on una mare està alletant a un xiquet o xiqueta major de 2 anys, el que recomana l'OMS, no? Que es doni almenys lactància materna fins als 2 anys d'edat. També el Col·legi d'Infermeria d'Alacant patrocina un premi. Més enllà del concurs i de la visibilitat que transmet, la infermeria treballa tots els dies perquè la lactància materna siga un moment únic entre mare i nadó, aprofitant totes les virtuts de la llet materna. Som les que més temps passem en les mares, sobretot en els primers moments, en l'hospital o bé en el centre de salut, en les primeres revisions. Per tant, són les que tenim que informar i són les que tenim que observar i assegurar-nos de que aquesta lactància va ser una lactància exitosa i, per tant, feliç per a mare i per a bebè. El grup Nodrissa treballa en altres projectes. Un d'ells, allò que elles resumeixen com formar una tribu. Informar i ajudar a les mares en les seues lactàncies, però també que elles troben un ambient favorable per a criar els seus fills de tribu, no? De lo que ara ens falta, perquè cadascuna està tancada en sa casa, ja no tenim un àmbit familiar, diguem, on rodejar-nos, i el que intenta això, pues, és formar una, que una mare trobi la seva tribu. Allò que sí queda clar és que la dona lactant ha eixit de casa, no s'oculta i es sent més lliure per alimentar el seu fill gràcies a moviments com el del grup Nodrissa.